Doncs bona tarda a totes i a tots. Donem inici en aquest ple municipal ordinari. El primer punt de l'ordre del dia seria la lectura i aprovació de l'acte de la sessió anterior ordinària, l'aprovació de l'acte de sessió anterior ordinària del 12 del 2022. Hi ha alguna observació respecte a l'acte? No? Doncs, si no hi ha observacions, passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta? Sí, i tant, i tant. Perdó. No, simplement hem vist que ara les gravacions, com molt bé deia ara el secretari, les gravacions dels plens s'incorporen a l'acte, dintre de la gestió, de manera, diguéssim, oficial, però voldríem saber si, en quant a alguna qüestió que havíem comentat en altres plens, com buscar algun instrument que ens permeti transcriure els plens i que les actes quedin transcrites literalment i no siguin un excés de feina per secretaria, si s'ha pogut fer algun avançament en quant a això. Li passo la paraula al regidor de Noves Tecnologies, el senyor Rubio. Sí, merci, Albert. Roger, es van buscar eines. De fet, quan havíem detectat alguna, la vam descartar per cost i ara han aparegut un munt d'eines arran del desenvolupament de les IAs, han aparegut un munt d'eines gratuïtes. Quin és el problema de les eines gratuïtes? Que utilitzen aquestes dades, les dades que tu els hi poses, en teoria, per fer-te un favor a tu, ells les utilitzen per fer-se un favor a ells. Per tant, hem descartat utilitzar-les. Perfecte, gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Carré i senyor Rubio. Doncs, si no hi ha res més, passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta? Doncs s'aprova per unanimitat de tots els assistents, 12 vots favorables perquè assisteixen tots els regidors de la corporació, menys la senyora Meritxell Forment, que aprofito per excusar-la també, per excusar la seva assistència. El punt segon de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior extraordinària de 28 del 12 del 2022. Alguna observació al respecte? No? Doncs passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta? Moltes gràcies. Doncs s'aprova per unanimitat. Passaríem al punt següent, que és una modificació de planejament general que s'ha explicat en reiterades ocasions en la Comissió d'Urbanisme, també en la Junta de Portaveus i també en el ple, que ja va passar, i aquí es proposa aprovar provisionalment la proposta de modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per tal de procedir a l'eliminació de la unitat d'actuació 26 i la reordenació de la unitat d'actuació 27, que per fer memòria en els regidors i regidores de la corporació, com que ja es va fer l'aprovació inicial per part d'aquest plenari, simplement recordar que l'objecte de la modificació del punt és reordenar la unitat d'actuació 27, eliminant el vial rodat que connecta el carrer del Cementiri, carrer Ortega Monasterio, amb el carrer Gini de Ribera i reconvertir-lo en un camí per a vianants, eliminar la unitat d'actuació 26, tot mantenint estrictament l'habitatge unifamiliar preexistent del 1930 en clau 8A, unifamiliar aïllat de grau 1. Recordo que és l'habitatge que hi ha al carrer Gini de Ribera, el que es coneix popularment com Cal Noguera, curva de Cal Noguera. Establir una disposició volumètrica graonada més adaptada a la topografia del terreny actual i reordenar les zones verdes públiques de manera que es permeti un accés rodat a l'edifici de nova creació i s'ampli el carrer del cementiri establint una franja d'aparcament públic pels usuaris del cementiri. La redacció de la proposta, com deia, va passar pel ple l'aprovació inicial, es proposa l'aprovació provisional i elevar definitivament l'expedient de modificació del POM a la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Alt Pirineu i Aran, que és l'organisme competent per aprovar-lo si procedeix de manera definitiva. Alguna observació al respecte? No, tot bé. No veig paraules demanades, per tant, si no hi ha paraules demanades, passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta? El senyor Àlex Rubio, et veiem bloquejat, Àlex.
Molt bé, doncs s'aprova per unanimitat. Passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació d'una addenda de pròrroga del conveni de col·laboració entre la Fundació ADIS i l'Ajuntament de Puigcerdà relatiu a la cessió d'ús del local situat al carrer Solana 2 de Puigcerdà i el posterior canvi de titular del cessionari de la Fundació Privada ADIS a la Cooperativa de Treballadors i Usuaris Incorporen. Bàsicament, aquí el que es fa és, com deia, aprovar aquesta addenda de pròrroga d'aquest conveni de col·laboració i passaria a ser, en comptes de la cessió en nom de Fundació ADIS, a la Cooperativa de Treballadors i Usuaris Incorporen. I es faculta a l'alcaldia per la signatura dels documents que siguin necessaris i el trasllat d'aquest acord tant a la Fundació ADIS com a la Cooperativa de Treballadors i Usuaris Incorporen. En aquest sentit, vull recordar que en el seu dia, part de la Fundació ADIS, com tots els regidors i regidores de la corporació saben, es dedica a la integració de les persones amb discapacitat i amb diversitat funcional, no només del nostre municipi, sinó de la comarca. Una part molt important d'aquesta integració és la integració laboral. En el seu dia es va tirar endavant un projecte d'agrobotiga, que l'agrobotiga tenia com a missió principal poder crear ocupació per a les persones amb discapacitat i amb diversitat funcional del nostre municipi, de la nostra vila i de la nostra comarca, i a la vegada també era un espai de promoció dels productes de proximitat i de quilòmetre zero a través de la xarxa agroalimentària de Cerdanya. A aquest efecte, l'Ajuntament va llogar i va arrendar el local que hi ha situat en el carrer Solana, en el que abans feia referència, el carrer Solana número 2 de Puigcerdà, just a sobre del Cinema Avinguda. Va fer una sessió en favor de la Fundació ADIS i és la col·laboració que fa l'Ajuntament amb aquest projecte, posant a disposició de la Fundació ADIS aquest espai perquè hi pugui haver l'agrobotiga i perquè es pugui fer realitat només aquest projecte de promoció del producte de proximitat, sinó a la vegada també de crear ocupació per a les persones amb discapacitat de la nostra comarca. Posteriorment, la Fundació ADIS ha constituït, que neix de la Fundació ADIS, un centre especial de treball, que és la Cooperativa de Treballadors Usuaris Incorporen, i, per tant, amb aquest acord el que es proposa és prorrogar aquest conveni que tenien, en virtut del qual l'Ajuntament, aquest local que té arrendat, el posa a disposició d'aquest projecte i el beneficiari d'aquesta cessió passaria de ser la Fundació ADIS, que era el que ho era anteriorment, a ser aquesta cooperativa, aquest CET que ha creat la Fundació ADIS, la Cooperativa de Treballadors i Usuaris Incorporen. No sé si hi ha alguna observació al respecte. No veig paraules demanades, doncs si no hi ha paraules demanades passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta. Moltíssimes gràcies, s'aprova per unanimitat. 12 vots favorables. El punt següent és l'aprovació del Pla Local de Joventut de Puigcerdà pel quadrienni 2022-2026. Posa 2022, encara que estem al 2023, perquè quan es va començar la seva redacció es va fer a l'anualitat precedent i, per tant, això posa 2022-2026, encara que l'aprovem ara. Tots els treballs de redacció i les actuacions es van fer amb anterioritat. Bàsicament fixa les polítiques públiques i les polítiques locals d'habitatge per al proper quadrienni. A més, teníem l'anterior caducat i, per tant, s'ha estat treballant a nivell tècnic de l'àrea, també a nivell polític, i en aquest sentit vull agrair la feina tant de la regidora de Joventut, de la senyora Carme Mas, com de les tècniques de l'àrea, com també de tots els joves de Puigcerdà que han participat en aquest procés participatiu, que té com a resultat l'aprovació del Pla Local de Joventut pel proper quadrienni 2022-2026 i que tindria vigència fins al 31 de desembre fins al 31 de desembre. Albert, perdona només una coseta. És que sense voler has dit les polítiques d'habitatge i són les polítiques de joventut, que després ja s'ha entès, però... Perdó, les polítiques de joventut, disculpeu. Sí. Gràcies. Jo diria només una matització. Diria que hi ha un error en la preacta que s'ha passat, perquè en el punt segon posa, en el primer punt posa aprovar el Pla Local de Joventut de Puigcerdà per al quadrienni 2022-2026 i disposar que la vigència del Pla Local de Joventut de Puigcerdà 2022-2026 serà des de l'endemà de la seva data d'aprovació fins a 31 de desembre de 2024, amb dos inclosos. Entenc que aquí ha de dir 2026. Per tant, esmenaríem aquest error.
D'acord? Per tant, inclouríem aquesta esmena, perquè entenc que és un error de transcripció de la proposta. Sí, sí. També significa... Sí, sisplau. Sí, si em permet, senyor alcalde, només Sí, i tant, sisplau. a títol d'aclariment una mica, i no sé si ha de respondre la senyora Mas o vostè mateix, era intentar esbrinar o saber relativament, o sigui, més concretament, quin és l'objectiu d'aquest pla. Perquè nosaltres creiem, així llegint-te'l, que és molt genèric i potser no dona a entendre la realitat del municipi en aquest sentit. Llavors, en base a quins criteris o quines bases han establert els punts que aquí s'expressen. Perfecte, doncs sí. Moltíssimes gràcies, senyor Serra. Doncs li passo la paraula a la regidora, la senyora Carme Mas. Sí, el Pla Local de Joventut s'ha de tenir perquè és el full que tu tens de projectes, diguéssim, per tots aquests anys. Llavors, per què el fem genèric? Perquè primer tu a l'administració l'has de presentar i l'has de tenir. I genèric perquè t'entri i es pugui adaptar als diferents anys, a les diferents idees. El pla local es fa amb un procés participatiu amb els joves. Llavors, clar, si el tanques molt, potser d'aquí a 3 anys hi ha una cosa nova que ara no coneixes i, per tant, tu necessites tenir el pla local per tirar-ho endavant, però després tu presentes projecte a projecte i és això el que es va treballant a partir d'aquest pla local. I una mica, com que ja és, si no m'equivoco, el tercer que fem, doncs ho hem fet així per poder incluir tot el que vagi entrant, però després tu treballes cada projecte que tu vulguis fer o cada idea que surti del procés participatiu o si pots tenir una subvenció doncs l'has de justificar amb això. I una mica és per això. És que nosaltres interpretem llegint-te'l sense entrar molt a fons, però veiem que moltes dades són com molt buides o inclús les estadístiques que es presenten no són congruents les unes amb les altres, és a dir, unes anul·len a les altres en quant a les preguntes. I saber aquesta enquesta que s'ha fet, si no hem deduït malament, només amb 36 persones, si creiem que és suficient com per transcriure les necessitats d'aquesta població que, si no tenim mal entès, és entre els 14 o 16 i els 30 o 29 anys, que només 36 persones siguin una mostra prou contundent per poder treure'n lectures que realment siguin efectives. Llavors, això ens genera certs dubtes que, ostres, no sabem si realment hem de votar a favor d'un pla d'habitatge de joventut, que ja estem hipotecant les polítiques en aquest sentit, quan alhora aquestes polítiques que aquí queden o s'intenten transmetre realment les veiem molt buides i en alguns casos contradictòries les unes amb les altres. Llavors, per això no entenem ben bé quin és l'objectiu d'aquest pla. Que entenc la seva explicació, senyora Mas, que és un tema molt genèric, però potser si és un pla que ha d'hipotecar les polítiques dels propers 4 anys, hauria de ser una mica més concret. Entenem, òbviament, això que diu que ha d'estar una mica obert per veure com evoluciona i això ja ens dona una mica de tranquil·litat en el sentit que es pot anar amoldant el que vagi sortint, però veiem que està molt buit de contingut com per presentar-lo on l'estem presentant avui. Potser hauria d'haver estat molt més elaborat, creiem. I les enquestes que s'han fet que tinguin realment una lectura com Déu mana, perquè moltes d'elles, a banda de ser contradictòries, no ens aporten unes dades reals. Llavors, per això ens genera aquest dubte de realment com s'ha fet aquest pla. L'objectiu principal de tenir-lo, que és una de les preguntes, és perquè si no el tens, no pots engegar tots aquests projectes de joventut que tens. Llavors, l'has de tenir. Com a capital el fem propi. Quan són pobles ja el fan en grup i a partir del Consell, però nosaltres el tenim propi. I el grup de persones que s'ha treballat, perquè en aquell moment, en aquests projectes que estem fent, hi havia aquell grup de persones, però ja et dic, això no és una cosa que sigui tancat i que només puguis fer el que tu has posat allà, sinó que et diu que tu tens tot un treball i un projecte futur de joventut, però cada cosa que nosaltres fem la fem amb un grup de gent i la fem participativa. Llavors, és més el procés administratiu per dir jo tinc un camí a fer des de joventut, però a partir d'aquí ja et dic que cada treball es fa un a un. El que no sé, que això ho podem mirar per suposat, és això que em dius de les incongruències. Ja et dic, tot és procés participatiu a partir de les necessitats i del que
nosaltres podem fer pels joves i ho hauríem de mirar més específicament. El que passa que ja et dic, s'ha de tenir perquè és que si no, no ets res, no pots sortir a oferir els teus projectes de joventut. Però llavors aquests projectes que heu fet endarrere tampoc queden ben especificats en aquest programa i tampoc donem solucions a moltes de les qüestions que es plantegen en el mateix programa. Tampoc donem una opció o una solució en aquests problemes que suposadament s'han detectat amb aquests estudis. Llavors, per això diem que és un estudi realment molt, no sé definir la paraula, molt eteri, molt sense un contingut real. Llavors veiem que és una cosa, potser m'equivoco i segurament serà així, però feta en 5 minuts per cobrir l'expedient. Llavors creiem que un pla de 4 anys vista que ha d'incloure tota la feina feta 4 anys enrere, ostres, aquí no queda... Llavors, per això, el nostre sentit del vot crec que serà abstenció, tot i que abans ens volíem votar en contra, però comentant-ho amb els companys a últim moment ens abstindrem, però perquè veiem que està totalment fora de lloc avui presentar aquest informe en aquestes condicions, i per això ens abstindrem. Ho respecto totalment, però no estic d'acord, ho sento. Fa molts anys que fem molts projectes de joventut, s'estan tirant endavant molts projectes i ja et dic que nosaltres fem, i sobretot amb les edats que tenen aquest perfil, és molt jove i les tendències canvien moltíssim i sempre ho hem d'adaptar. Llavors s'ha fet conjuntament amb la Generalitat i amb Joventut de Girona i penso que ho hem fet de la mà, que mai hem tingut cap problema i que sempre ho tirem endavant. Llavors, sap greu que ho veieu així i que qualsevol cosa, per suposat, la podem parlar, però que hi ha un bon projecte i que hi ha treballs a fer a partir d'aquí, per suposat que sí, sense cap mena de dubte. No, si les bones voluntats segur que hi són, això no ho posem en dubte, però no queden reflectides en aquest informe. És el que volem transmetre, o potser jo no ho sé transmetre com Déu mana, però aquest informe no demostra això que vostè està posant a sobre la taula i que no dubtem que no sigui així, sens dubte, però caldria revisar totalment l'informe de dalt a baix perquè ara no és el moment, perquè potser ens extendríem més d'una hora parlant punt per punt de tot això, però potser això jo proposaria, si realment hi ha aquesta voluntat, de tractar-ho amb un altre ple, perquè hi ha molts punts aquí que es podrien millorar, com a mínim, abans de validar-lo com a tal. Llavors, si voleu que enterrem avui a parlar-ne, en podem parlar, però potser el millor, i això evidentment ho han de decidir vostès, si volen que en parlem realment, doncs ho podem proposar per un proper ple, si ho creuen convenient, i si no, doncs votarem en conseqüència. Ja l'entenc, el que passa que em penso que s'ha d'aprovar en el primer ple, si no ho dic malament, diria. Això ho desconec. Llavors podríem tenir un problema greu si l'aplacem i després no es pogués aprovar. No sé. Això el senyor alcalde potser ens ho pot resoldre, això ja no ho sé. Sí, moltíssimes gràcies, senyor Serra i senyora Mas. No, aviam, el Pla Local de Joventut és un document viu, home, fet en 5 minuts, senyor Serra, tampoc, és un document de 30 pàgines, per tant, en 5 minuts segur que no s'escriu. Bàsicament, intenta fer una diagnosi i en base d'aquesta diagnosi que marcar unes accions i objectius a desenvolupar i després, evidentment, es desenvolupa cadascuna d'aquestes accions i objectius en quins àmbits, bàsicament amb els que ara li detallaré. Hi ha un apartat que es dedica a Cerdanya Jove, perquè és veritat que aquí hi ha una coordinació entre l'Oficina Local d'Habitatge i l'Oficina Comarcal, que realitzem molts projectes i programes conjunts i, per tant, aquest és un apartat important. Hi ha l'apartat d'ocupació i formació, que és un dels més importants, i tot el que és àmbit laboral, treball. Hi ha tot l'àmbit d'habitatge, emancipació juvenil i la promoció de l'oficina d'habitatge per la població jove. Hi ha un àmbit important d'educació. Hi ha un altre que és oci, lleure i cultura. Hi ha l'apartat de participació juvenil. Hi ha l'apartat de vida saludable, de cohesió social i de comunicació. Aquests són els grups on hem intentat agrupar l'anunciat de les diferents polítiques públiques que pensem que s'han d'implementar la prèvia diagnosi, evidentment, com explicava abans, que primer el Pla Local de Joventut fa una diagnosi. Per tant, sàpiga que, evidentment, des del govern municipal de la vila sempre estem oberts
a parlar de qualsevol qüestió i, per tant, en aquest sentit, màxima predisposició per part del govern municipal a parlar de qualsevol qüestió, òbviament també de les polítiques de joventut, però pensem que l'objectiu del pla local d'habitatge ha de ser fer una diagnosi del municipi i apuntar unes accions i objectius. Després, evidentment, cada política pública d'aquestes, evidentment, es concreta, com és lògic, però penso que la diagnosi dels àmbits i dels objectius està prou definida, però en qualsevol cas, evidentment, per descomptat, nosaltres sempre estem oberts a parlar-ne i a millorar el que calgui. Però sí que creiem que, primer, és necessari aprovar-lo perquè nosaltres som dels ajuntaments que concorrem a més convocatòries de l'àrea de joventut. Li dic per experiència, permetin-me que posi un exemple de la Diputació, però, per exemple, a la Diputació tenim una línia d'ajut, per exemple, per les polítiques culturals que es fan des de les oficines joves. Molts ajuntaments de la demarcació de més de 15.000 habitants i ajuntaments molt més grans i amb molta estructura que en la nostra ni tan sols hi participen. Per poder fer això i per poder marcar una mica les línies mestres, penso que és útil aquesta eina i, per tant, jo el que proposaria és aprovar-lo, procedir avui a la seva aprovació i, evidentment, reitero que per descomptat tant la regidora com el govern com un servidor estem sempre a disposició de tots els regidors i regidores de la corporació per parlar del que calgui en benefici de les polítiques de joventut al nostre municipi, això per descomptat. Sí, si em permet, senyor alcalde. Sí, sisplau. Sí, no, a títol d'exemple, amb això que comenten de la participació, és una mica el que vull transmetre és les incongruències que hi ha a dins del mateix informe. Per exemple, diu que a la imatge 43, de la pàgina 22 concretament, diuen que un 85% dels joves confirma que coneix l'àrea de joventut. A la següent imatge, la 44, un 80% ha anat a l'espai de l'àrea de joventut, però en canvi més d'un 65% no ha assistit mai a les activitats que s'hi fan, que és la imatge 45. Per tant, aquí ja no posem en dubte el que diu vostè de que hi ha molta participació. Segur que sí, però aquest informe no ho reflexa de la manera correcta. Llavors, aquesta no assistència és deguda segurament a la poca informació que reben els joves sobre aquestes activitats, perquè com se'ls fa arribar aquestes activitats o aquesta informació. En quant a comunicació, també, per exemple, la imatge 47 de la pàgina 23 no fa referència a cap de les respostes a la possible poca comunicació de l'àrea de joventut. No hi ha referències d'això. Llavors, no podem treure realment un suc en aquesta enquesta, com ja que es fa l'enquesta, doncs poder treure o saber quines accions s'emprendre. Llavors, per això diem que està buit de contingut. I podria treure altres exemples que no vull extendre'm ara aquí, però que veiem que no... Entenem el posicionament de la senyora Mas, que evidentment s'ha de presentar, però si hem de fer una cosa d'aquesta envergadura, potser hauria de ser una mica més ferma i més rigorosa a l'hora de presentar la documentació que suposadament hem de portar aquí. És aquesta la reflexió. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Serra. Per respondre sobre això, si se'm permet. Sí, primer la regidora i després jo respondré. Sí, sisplau. No, simplement. Només volia dir que no és cap incongruència el de conèixer si n'és usuari i si fa activitats. El que passa és que si tu coneixes una mica l'àrea i coneixes una mica els joves, saps què els estan preguntant. Què vol dir? Conèixer, nosaltres ens donem a conèixer de moltes maneres. Una que és molt important i és la més efectiva, penso, és que estem presents en els dos instituts que hi ha. Estem presents al Badruna i estem presents a l'Institut al Pere Borrell. I estem allà físicament a les hores de tutories i en els patis. I llavors, aquesta manera de conèixer els joves és directa i aquesta no hi ha dubte que ens coneixen. L'altra, si n'ets usuari, per l'hora de ser usuari, jo que hi passo moltes tardes, no com a jove, però hi passo moltes tardes, allà pots fer de tot. Hi ha una taula de ping-pong, pots anar a imprimir si necessiten alguna cosa, pots anar a fer deures, pots anar fins i tot a ballar si vols i pots anar a una sala d'estudi. I això ho fan sense que hi hagi cap activitat, sinó que estem oberts. Jo us invito a tothom, perquè és una àrea molt xula i a la tarda hi ha molts usuaris i molta gent. I la tercera, que per això una no té res a veure amb l'altra, els resultats, és si ha anat a alguna activitat. Una activitat és un fet puntual que nosaltres traiem a partir d'això, o d'un projecte que tenim i hem tirat endavant propi, o
de que els usuaris ens ho han dit i l'hem tirat endavant. Llavors pot ser que algú que faci els patis, que algú que vingui a estudiar no hagi fet mai una activitat. I ja sé que és estrany, perquè són números diferents, però són totalment correctes perquè és la realitat nostra. A vegades un jove costa molt que et vingui alguna cosa, perquè nosaltres fem molt, hi ha molts psicòlegs, hi ha molt de temes sentimentals, de temes que nosaltres treballem, que les escoles ens diuen hi ha aquesta necessitat, i Benestar Social ens diu hi ha aquesta necessitat, i els Mossos, i l'hospital, i nosaltres ho treballem. No és agradable ni fàcil que un jove que no té identificat aquest problema o que li passa pel cap a ell que hagi d'anar això i vingui. Llavors, a vegades hi ha projectes que fas que potser van a 15 persones o a 6, però per mi, si funciona amb una o amb 2 o amb 3, estem complint el que nosaltres hem de fer, que és estar al costat dels joves amb diferents necessitats, i no totes són d'oci ni totes són lúdiques. I llavors penso que és per això que és una mica, si se llegeix, no hi havia pensat, perquè jo realment ho he viscut molt, pot ser incongruent, però no, perquè és una àrea tan oberta que passen aquestes coses. Només volia clarificar això, merci. Moltíssimes gràcies, senyora Mas. No, jo anava a respondre en un sentit similar, és que en realitat aquestes 4 imatges que vostè feia referència, senyor Serra, és que estan preguntant coses diferents. Ja li ha aclarit la regidora. Conèixer l'àrea és una qüestió, anar a l'àrea és una altra, assistir a les activitats de dinamització que es fan és una altra i fer ús de les instal·lacions n'és una altra. Fins i tot hi ha activitats que no es porten a terme a la pròpia àrea de joventut. I, per tant, com que estem preguntant 4 coses diferents, surten resultats diferents. És a dir, una persona pot conèixer l'àrea, venir a l'àrea però no participar a les activitats de dinamització, una altra persona pot fer ús de les instal·lacions però no participar a les activitats de dinamització, una persona pot conèixer l'àrea, assistir a una activitat de dinamització però no fer ús de les instal·lacions. No sé si m'explico, Sí, no, perfecte. Només afegiré una cosa quan vostè acabi. Sí, perfecte. Sí. Després a la resta, precisament, amb el tema de la comunicació que deia, s'esmenta que costa arribar als joves. En l'apartat de comunicació, a la pàgina 22, es fa referència precisament a que costa a vegades que les activitats arribin als joves. En les imatges següents que vostè es referia de per quina via s'informa, que s'hi fa referència en el pla, les vies més utilitzades pels joves són les xarxes socials o la pròpia àrea i també la cartelleria. Hi ha una part d'institut i hi ha una que és el boca-orella col·loquial, que dic, que és a través dels amics i de les amigues i, per tant, de les persones que hi participen. A nivell de comunicació, precisament, a l'apartat de final es fa referència precisament a que encara hi ha un percentatge elevat de joves que o bé no coneix l'àrea, no fa ús de les instal·lacions. També es posa en valor el treball en xarxa que s'ha dut a terme amb els 2 centres que ofereixen la secundària al nostre municipi i ens costa a vegades en els joves arribar a través de les xarxes socials, perquè els joves són molt actius a les xarxes socials, però reben molts inputs per diferents bandes i, per tant, a vegades és difícil arribar-hi. Pel que fa a l'apartat de comunicació, també dic que aquest és el que vostè feia referència. Si anem a l'apartat d'objectius, evidentment l'objectiu és millorar la comunicació entre les persones joves i l'àrea de joventut, es posen tot un seguit d'actuacions, perquè si s'ha arribat a la conclusió que encara ens costa en alguns casos arribar a un determinat nombre de joves, es proposa tot un seguit d'accions, fer cursos de formació per tal que l'equip de l'àrea de joventut aprengui a exprimir al màxim l'ús de les xarxes socials com a via de comunicació amb els joves, gaudir de les noves xarxes socials que puguin sorgir, perquè abans utilitzàvem molt el Facebook, després ja no s'utilitzava tant entre els joves, després l'Instagram, ara ja és el TikTok, i d'aquí 2 dies no sabem quina serà. Continuem el projecte de patis actius, que abans hi feia la referència a la regidora. Aquest sí que és una part que ens funciona. Les reunions periòdiques i continuades amb el temps amb els delegats de classe de l'INS per crear nous vincles entre l'equip de l'àrea i els joves en edat escolar, crear nous vincles entre l'equip de l'àrea i els joves en edat escolar, etc. Per tant, ja es va fent una diagnosi i es va detallant de cadascun dels ítems
el que es planteja. I fins i tot hi ha un cronograma també que explica de manera succinta quin període de l'any s'incideix més en cadascuna d'aquestes activitats. Però reitero, amb les preguntes a vegades això poden semblar incongruents, però no ho són, perquè en realitat estem preguntant coses diferents. Fer ús de les instal·lacions, per l'exemple que vostè deia, no vol dir participar de les activitats de dinamització. Els joves que al casal hi poden anar només a fer deures o a xerrar o a jugar, no? I participar de les activitats de dinamització no vol dir necessàriament fer ús de les instal·lacions perquè en fem a fora, etcètera. Per tant, com que estem preguntant respostes diferents, surten també resultats diferents. Que hi hauria una incongruència i fins i tot no seria una incongruència si en sortís que el 80% coneixen l'àrea i el 90% de les activitats i participen el 90% en activitats. Això ens faria dubtar una mica, però si és el número a la inversa, no. Fins i tot en aquest cas, tampoc necessàriament seria una incongruència, perquè podria haver joves que participen d'una activitat sense saber que allò és l'àrea de joventut de l'Ajuntament de Puigcerdà. Reitero, però sí que ens faria pensar una mica, però tal com són els números, no, senyor Serra. Aquí l'explicació de la senyora Mas és perfecta, és a dir, vostès, en aquest cas, no només la senyora Mas, coneixen la realitat del que estan vivint i tota la feina que s'hi fa, que segur que és molta i més de la que inclús han expressat aquí ara ella, la senyora Mas, però no és on no queda ben reflectit en aquest informe, que és el cap de la qüestió d'on volem estar. Llavors, potser l'errada està aquí. Segur que fan molta feina, que no ho posem en dubte, però no queda ben transmesa en aquest informe, que una persona que no tinc fills i no puc veure-ho directament, agafo aquest informe, el llegeixo i dic, ostres, això realment no aporta el que realment hauria d'aportar. I la incongruència potser ve per aquí, que no s'ha transmet més bé aquest missatge que es vol donar, que és el que diu la senyora Mas, molt ben explicat per part seva, per cert. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Si els sembla, passaríem a la votació. No sé si la regidora vol afegir alguna cosa, perquè he vist que ha engegat el micròfon, no? No, ja està, deia que gràcies, res més. Molt bé. Doncs passaríem a la votació d'aquest punt d'aprovació del Pla Local de Joventut, fent l'esmena aquesta que dèiem que rectificarem, senyor secretari, això de la data. Sí, rectificarem el 24. Doncs passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Abstencions? Moltíssimes gràcies. Doncs com que ja han votat tots els regidors, s'aprovaria amb 9 vots favorables i 3 abstencions. El següent punt, que és el 6 i el 7, si em permeten els explicaré de manera conjunta perquè són dues coses molt senzilles i si no hi té cap inconvenient cap regidor i regidora de la corporació els hi proposaria fer la votació separada. Simplement és que la Junta de Govern i la Comissió de Coordinació del Govern Municipal, que és les dues reunions que fa el govern de la corporació de manera habitual i reiterada, en el Cartipàs es va preveure que es farien la Junta de Govern preferentment, a més posava la paraula preferentment, els dilluns a 7:15 i la Comissió de Coordinació del Govern Municipal preferentment mitja hora després, els dilluns a 7:45. El que fem és adelantar els horaris 3/4 d'hora i, per tant, el que proposem és que de manera preferent la Junta de Govern local se celebri a 7:15 i la Comissió de Coordinació a les 7 de la tarda, perquè d'aquesta manera tampoc s'acaba tan tard al vespre i podem conciliar una mica millor els horaris amb aquest avançament de 3/4 d'hora. Entenem que és positiu per la conciliació de la vida familiar i laboral que puguem avançar-ho. I tot i que des de secretaries ens va manifestar que probablement no seria necessari passar aquest acord pel ple perquè el ple ja posava que preferentment se celebraria a aquesta hora i la convocatòria correspon a l'alcalde, ja que era un punt del Cartipàs, ens va semblar que era millor posar-ho sotmetre-ho a consideració del ple.
alguna intervenció al respecte? Doncs si ningú em demana la paraula, passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta? Moltíssimes gràcies. Estem votant, reitero, que els punts, si no em digueu el contrari ningú, 6 i 7, d'acord? Per tant, repetim la votació perquè quedi clar. Votem vots punts 6 i 7 conjuntament, perquè ningú m'ha demanat votació separada. Vots favorables a la proposta. Moltes gràcies. Abstencions? Moltes gràcies. Doncs s'aprovaria amb 9 vots favorables i 3 abstencions, tenint en compte que hi han votat tots els regidors de la corporació i que, per tant, no hi ha vots contraris. El següent punt de l'ordre del dia és l'increment retributiu per al personal funcionari laboral de la corporació, de l'Ajuntament de Puigcerdà i de llurs organismes autònoms, que en aquest cas és el Patronat del Museu Cerdà, que és l'increment retributiu del personal al servei del sector públic, tal com preveia la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat, que vull recordar que establia un 2,5% d'increment de les retribucions amb efectes 1 de gener del 2023 respecte a les vigents a 31 de desembre del 2022. Per tal de que els treballadors i treballadores de la corporació ho poguessin cobrar, es va fer un decret d'alcaldia. En el cas del personal funcionari ho vam aplicar amb efectes 1 de gener i ja la nòmina de l'1 de gener. També ho vam fer a nivell organitzatiu per poder donar més temps als recursos humans de la corporació, i per al personal laboral ho vam fer a partir de la nòmina de febrer, però evidentment també amb efectes, òbviament, 1 de gener del 2023, com no podria ser d'altra manera. Per tant, els funcionaris des de la nòmina del gener i successives amb efectes 1 de gener, el personal laboral a partir de la nòmina del febrer i successives, però amb efectes 1 de gener, per tant, al febrer van trobar la regularització de gener i febrer, van fer aquest increment del 2,5% addicional respecte a les retribucions que tenien l'any anterior. Aquest increment s'està aplicant, tal com estableix la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat, i per tant, evidentment, com a govern estem satisfets també de poder-ho fer, perquè considerem que les retribucions del servei del personal de les administracions públiques s'han d'anar actualitzant de manera periòdica, com no podria ser d'una altra manera. Simplement, i a títol informatiu, com la majoria de regidors i regidores de la corporació coneixeran, hi ha mig punt addicional i un altre mig punt addicional, que en aquests moments encara no sabem si nosaltres ni cap ajuntament si els podrem aplicar, perquè van vinculats a dos determinats paràmetres, dades macroeconòmiques, si no recordo malament, i si una interventora em corregirà, una determinada dada del PIB i una altra una determinada dada d'inflació. En aquestes, quan sigui el moment, si es compleix aquesta dada, doncs hi haurà aquest mig punt i un altre mig punt addicional en funció d'aquestes dades, però el que sí que és segur és aquest 2,5 i per tant ja s'està aplicant. Es va fer un decret d'alcaldia perquè ja es pogués fer, com ja havíem fet en altres anualitats i com fa la majoria d'ajuntaments, perquè sigui d'aplicació immediata, i per tant avui el que caldria també és aquesta ratificació per part del govern. No veig paraules demanades, per tant, si no hi ha paraules demanades i ningú manifesta el contrari, passaríem a la votació d'aquest punt. Vots favorables a la proposta. Molt bé, moltíssimes gràcies. Doncs s'aprovaria per unanimitat. El punt 3, que és la modificació de l'ordenança fiscal número 3, reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Com vostès sabran, sobretot els regidors i regidores que formen part de la Comissió d'Urbanisme, fa un temps a la Comissió d'Urbanisme es va plantejar, tenint en compte, a més, la situació actual del mercat energètic i dels increments que han tingut els subministres, la necessitat també de potenciar les energies renovables i la sostenibilitat i, per tant, l'ús d'altres fonts d'energia, d'establir algun incentiu pel que fa als impostos i taxes del consistori en relació a la instal·lació de plaques solars fotovoltaiques i tot el que té a veure amb l'aprofitament de l'energia solar. Hem fet tot el procés que es necessita fer per aprovar
per portar aquesta modificació. En aquest sentit, vull recordar que les ordenances tenen un procés d'aprovació llarg, perquè, a més, hi ha d'haver una exposició pública, s'ha de donar un termini perquè hi pugui haver tot un procés de participació ciutadana i perquè la gent pugui al·legar i manifestar el que consideri oportú. Hem conclòs ja tot aquest procés i, per tant, un cop conclòs tot aquest procés i en consonància amb el que ja s'havia anunciat a la Comissió d'Urbanisme, i fins i tot recordo que en algun ple ja ho havia apuntat, que estaven treballant en aquesta qüestió, el que es proposa és aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal número 3, que regula l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres per donar compliment als objectius que s'esmenten a la part dispositiva i que jo els hi comentava abans. Bàsicament, el que volem és implantar i afavorir la implantació i incentivar la implantació d'instal·lacions d'autoconsum amb energia solar fotovoltaica per la generació elèctrica, perquè d'aquesta manera el model actual entenem que es transforma en un de més ecològic i de més sostenible, i a la vegada que també és beneficiós no només des del punt de vista d'un model més sostenible i ecològic, sinó també fins i tot des del punt de vista econòmic pels diferents propietaris i propietàries que ho vulguin incentivar i tirar endavant. Per tant, la proposta que es planteja és la bonificació del 95% a favor de les construccions, instal·lacions i obres en què s'incorporin sistemes per l'aprofitament tèrmic o elèctric de l'energia solar. L'aplicació d'aquesta bonificació estarà condicionada que les instal·lacions per producció de calor incloïn col·lectors que disposin de la corresponent homologació de l'administració competent, i pel que fa a la taxa, el que es proposa és la bonificació del 100% de la taxa, també amb els mateixos paràmetres. Simplement, i per concloure aquesta explicació, recordar que la màxima bonificació que pot fer l'Ajuntament en el cas de l'ITIO i per aquest concepte no és del 100%, sinó del 95%, i per això el que es proposa és anar a la màxima bonificació possible, que és la del 95%. Idem amb la taxa, que en el cas de la taxa sí que es pot bonificar al 100%. Per tant, pràcticament, quan s'hagi d'instal·lar una instal·lació de plaques fotovoltaiques o d'aprofitament d'energia solar al municipi, des del punt de vista del gravamen impositiu municipal, pràcticament no serà zero, però gairebé. No sé si hi ha alguna intervenció al respecte. Sí, si em permet, senyor alcalde. Sí, sisplau, senyor Serra. Moltes gràcies. A veure, que vagi per endavant, òbviament que aquestes iniciatives estem totalment a favor de que sigui així, és a dir, el fomentar les energies renovables és un dels principals eixos de batalla de qualsevol grup polític a dia d'avui, però el que estem una mica en desacord és en el moment en què això es planteja. És a dir, això és una proposta que no és un tema menor, que no és un tema que hagi sorgit ara fa 4 dies, és un tema que es podia haver implementat a l'inici d'aquesta mateixa legislatura com a mínim, i fer-ho en aquests moments sense un projecte més ampli que englobi moltes més alternatives en aquest sentit a nivell de la transició energètica, doncs creiem que està una mica fora de lloc en el moment que es presenta aquesta iniciativa. És a dir, estem evidentment a favor d'això, però ens abstindrem també d'aprovar-ho perquè creiem que arriba en un moment potser un pèl electoralista a dia d'avui, perquè es podien haver fet moltes més accions en aquest sentit durant tota la legislatura que no s'han fet, i si hem de presentar avui això, doncs hauria d'estar acompanyat de moltes altres mesures que tampoc queden reflectides aquí. Llavors, per això la disconformitat en el vot ens ve per aquí, però, evidentment, és una mesura que s'ha de tenir en compte, però creiem que és insuficient i que no en el moment que toca. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Serra. 3 o 4 observacions. La primera, jo sempre dic, les legislatures duren 4 anys, per tant s'ha de treballar fins a l'últim dia, no fins a l'últim dia i un mes, o fins a l'últim dia i una setmana, o fins a l'últim dia i 2 setmanes, o fins a l'últim dia i 2 mesos. No s'ha de treballar fins a l'últim dia i, per tant, totes les iniciatives que es puguin impulsar s'han d'intentar fer fins al darrer dia i fins que no es constitueixi la nova corporació. Sobre altre tipus de mesures, aquí penso que hem de distingir documents, és a dir, l'Ajuntament ja n'implementa d'altres mesures en aquest sentit, però no són objecte de l'ordenança fiscal. Les mesures en matèria de transició energètica, eficiència energètica, etc., ho fem amb d'altres documents, ho fem amb convocatòries que
quan nosaltres concorrem per aconseguir finançament. Ho fem, per exemple, a través d'alguna sol·licitud, fins i tot que hem fet de fons europeus per millorar els temes d'aïllament tèrmic. Aquí també, si em permeten, el nostre municipi té un mal tamany perquè el gruix de les convocatòries, com coneixen bé tots els regidors, una gran part de les convocatòries que fins a dia d'avui han sortit dels fons Next Generation, primer va sortir sobretot pels municipis de més de 20.000 habitants, la segona tongada ha sigut pels municipis de menys de 5.000 habitants i, per tant, la tercera tongada ens tocarà als municipis mitjans, perquè d'alguna manera han començat pels municipis grans, després van fer els petits, ara els mitjans. Tot i així ja n'hi ha alguna que ens hem pogut presentar per temes d'aïllament tèrmic i hem concorregut i hem fet polítiques en aquest sentit en d'altres àmbits, però l'objecte d'aquestes polítiques no és una ordenança fiscal que és molt concreta, que és una bonificació específica per una determinada qüestió, sinó que això és objecte de debat en el PAES, que és un document que com saben vostès, s'ha aprovat aquí en el plenari municipal i que se n'encarrega la regidora, la senyora Marta Rufiandis, i per tant els objectius més generals i les polítiques més generals s'estableixen a través del PAES, però després aquests objectius generals s'han de transformar en coses concretes, en inversions concretes, en accions concretes, en projectes concrets. Per tant, en aquest sentit, aquesta és una de les moltes coses que s'han de fer. Quan toquem una ordenança fiscal, el que estem fent és tocar aquella ordenança fiscal i, per tant, el ple se circumscriu a aprovació d'aquella ordenança fiscal. No vol dir que no es facin altres accions, totes les altres accions, i per no allargar-me, estan contemplades en el PAES que tots els regidors i regidores coneixen perquè l'ha aprovat el plenari de la corporació. Doncs moltíssimes gràcies i, si em permeten, passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta. Moltes gràcies. Abstencions? Moltíssimes gràcies. Doncs, com que ja ha votat tothom, entenc que no hi ha vots contraris, s'aprovaria amb 9 vots favorables i 3 abstencions. El següent punt és un reconeixement de factures concretament del servei de taxibús, del servei de transport urbà de proximitat dels mesos de novembre, desembre, gener i febrer d'enguany, novembre i desembre del 2022 i gener i febrer d'enguany, que ascendeixen a un total de 15.059,40. Em permet fer una cosa? Sí, sisplau, senyor Jovell. Una mica per explicar el nostre sentit del vot, vull dir que nosaltres entenem primer que els proveïdors que ens han donat un servei tenen que cobrar, i això és així, i per tant, per l'altre cantó, aquests reconeixements extrajudicials, doncs moltes vegades al darrere hi ha contractes vençuts que no s'han tornat a presentar a concurs, i amb això no hi estem pas tan conformes. Llavors, al final, el sentit del vot sempre serà abstenció. Més que res perquè hauria d'explicar el sentit del vot nostre. Molt bé. Moltíssimes gràcies, senyor Jovell. No sé si hi ha alguna paraula més demanada. Doncs, si no hi ha paraules demanades, passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta. Molt bé. Abstencions? Sí. I vots contraris? No n'hi ha. Com que hi ha una mica de calatge amb la imatge, entenc que el vot de la senyora Carré és abstenció i el vot de la senyora Quera i el senyor Rubio és favorable. És correcte, eh? Sí? Molt bé. Moltíssimes gràcies. Sí, ja ho sé. Doncs, per tant, s'aprovaria amb 9 vots favorables i 3 abstencions. No hi ha vots contraris perquè ja han votat tots els regidors de la corporació. Passarem al següent punt, que és
crèdit que va sol·licitar l'Ajuntament per les inversions que contemplava el pressupost de l'exercici 2022, que, com vaig explicar a la Comissió Informativa d'Administració i Hisenda i Recursos Humans d'aquesta corporació, es va formalitzar aquesta operació d'endeutament durant l'exercici 2022. És una operació de 2,7 milions d'euros, 2.748.269,93. Es va demanar oferta a totes les entitats financeres que tenen presència al municipi de Puigcerdà, per tant, concretament 4, i es va acabar formalitzant l'operació amb el Banc de Sabadell. No sé si hi ha... No veig paraules demanades. Si no hi ha paraules demanades, passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Abstencions? Moltíssimes gràcies. Doncs s'aprovaria amb 9 vots favorables, 3 abstencions. Entenc que no hi ha vots en contra, perquè ja han votat tots els regidors de la corporació. El segon també és un reconeixement d'una factura del servei de manteniment de treure la neu i és d'import de 1.164. Posem el seu reconeixement i entenc que, evidentment, si vol afegir qualsevol cosa, per descomptat, però entenc que el senyor Llobé abans ha fet l'explicació en relació al sentit del vot d'aquest tipus d'expedients. Molt bé. Doncs, si ningú em demana la paraula, passaríem a la votació. Vots favorables en aquesta proposta? Gràcies. Gràcies. Abstencions? Abstencions? Moltíssimes gràcies. Gràcies. Disculpin perquè ja veuen que hi ha una mica de retard entre que... Per això m'espero una mica amb la votació, perquè com que hi ha una mica de retard des de que parlem aquí a la sala de plens fins que a vostès els hi arriba, com que nosaltres els veiem aquí des de la imatge, però per això m'espero una mica perquè quedi clar sempre el sentit del vot. Per tant, en aquest sentit, han votat tots els regidors i regidores de la corporació i si ningú no em rectifica s'aprovaria per 9 vots a favor i 3 abstencions. Passaríem... Si em permet, hi ha una incongruència al punt tercer de l'expedient de la resolució local de joventut. Sí, sí. Un tercer diu establir si no hi ha una pròrroga, sí, que es prorrogarà. El 30 de desembre del 26. Són 3 anys i 2 mesos, vull dir, és 4 anys i és el 30 de desembre. Sí. No, això és el que ha dit, el 31 de desembre. Sí, i a l'apartat de la pròrroga, per demanar al secretari una cosa al Pla Local de Joventut, entenc que l'apartat de la pròrroga també s'ha de canviar. El 31 de desembre del 26. No, jo crec que l'apartat de la pròrroga el que es refereix és que la clàusula, perdonin, però el secretari m'està manifestant un tema de la pròrroga que ja ho he vist, però amb el tema de la pròrroga entenc que la pròrroga està prevista perquè sí, mentre no s'ha aprovat el nou pla, mentre no es tramita el nou pla, i per tant, si es canvia la data de la vigència, evidentment s'ha de canviar la data de la pròrroga. Entenen el que estem dient, El Pla Local de Joventut el posa 2020, és el que comentava abans de la data, Sí. Pla Local de Joventut és 2022-2026, vigència des de la data d'aprovació fins a 31 de desembre de 2026. La proposta d'acord en aquest sentit conté un error perquè posa 2024, òbviament és 2026, amb 2 incloses, i després posa, es prorrogarà automàticament si no s'ha aprovat 13 de gener del 2020, 13 de febrer del 2026. Per tant, entenc que això també s'ha de rectificar perquè la vigència, si és 2022-2026, el 13 de febrer encara no cal prorrogar res perquè encara està en vigor. D'acord, Tothom d'acord? Sí. Molt bé. Molt bé.
Passaríem al punt 13 de l'ordre del dia, que és donar compte dels decrets d'alcaldia de data des del 28 de l'11 del 2022 fins a 30 de març del 2023. Alguna qüestió al respecte? No? No veig paraules demanades. Doncs, si no hi ha paraules demanades, passaríem al següent punt. És donar compte de les altes i baixes de personal que estan incloses les del període de desembre del 2022, gener, febrer i març del 2023, tant de 1 del 12 del 2022 a 31 de març del 2023 i que tenen relacionades en la documentació que s'ha tramès del ple. Em permet una cosa, senyor alcalde? I tant, senyor Jovell. No, mirant l'apartat de baixes, hi ha un agent de la policia local que crec que per un tema d'enfermetat, i si no estic mal informat, doncs es baixa i no podem més que expressar la nostra preocupació, que ja l'hem manifestant durant tota aquesta legislatura moltes vegades, de lo curta que és la plantilla de la nostra policia local, que en moltes ocasions, a vegades, segons quins períodes, hem vingut inclús de nit que no tenim policia perquè no tenim els efectius suficients per portar-la a terme. No? I veig que això encara ho agreuja una mica més. No? I si no tinc mal entès, a més hi ha 4 policies que estan de baixa. Vull dir, francament, estem com molt marmats d'efectius en aquest sentit. No? I simplement manifestar la preocupació. Jo ja sé que en aquests moments que estem de legislatura poca cosa es podrà fer, però vull dir que d'alguna manera manifestar la preocupació nostra per aquest tema, no? Que ja l'hem manifestat moltes vegades durant tota la legislatura i la reiterem una vegada més. Moltíssimes gràcies. Sobre això simplement 2 qüestions. Evidentment, sempre sap greu una baixa, més quan és per una qüestió com aquesta, això vagi per endavant. Dit això, des del punt de vista de la corporació, això ens permetrà guanyar un efectiu real per la policia local, perquè la voluntat de la corporació és aquesta plaça cobrir-la, i aquesta persona en aquests moments estava com en segona activitat i, per tant, realment no estava exercint com a agent. Però, per tant, en realitat aquesta plaça no és una plaça que perdrem, i reitero el que he dit al principi, que ens sap molt bé que una persona causi baixa per una qüestió que no és volguda per ningú, com és una qüestió de malaltia / enfermetat. Però en aquest cas aquesta persona estava realment al seu lloc de treball en aquests moments, precisament ja per qüestions que per protecció de dades no puc comentar en el ple, però ja no podia exercir com a policia, no? Per tant, estava exercint de facto una segona activitat, concretament els serveis generals de la corporació, de l'Ajuntament, però la plaça, precisament, la corporació no la va canviar ni la vol canviar perquè d'aquesta manera tenim una plaça de gent. I, per tant, quan la convoquem, que la voluntat és convocar-la, i ja es va fer l'encàrrec a secretaria en aquest sentit que la procedissin a convocar amb la major brevetat possible, i això es va manifestar tant per part del regidor de Recursos Humans com d'un servidor, com del regidor de l'àrea, que es convoqués de seguida, en realitat guanyarem un efectiu real per la corporació, perquè tindrem una gent que no estarà en segona activitat, sinó exercint realment. I la segona qüestió que sí que li volia comentar, tenim ja bastant avançat el projecte de pressupostos, que la voluntat és que abans que s'acabi el mandat el puguem deixar aprovat, perquè pensem que és una eina necessària, i diria que precisament a vostè, si no recordo malament i si no em rectificarà, senyor Jovell, però diria que li vaig comentar a vostè que una de les novetats que incorporaríem en matèria personal, que tampoc n'hi haurà tantes perquè ara sobretot estem immersos en el procés d'estabilització i de reducció de l'interinatge que ja ens porta feina, era que n'hi hauria poques novetats en quant a personal, però bàsicament els canvis venien en crear una plaça de tècnic d'educació a mitja jornada i en reforçar precisament la plantilla de la policia local. Molt bé, doncs si no hi ha més qüestions. Moltíssimes gràcies, senyor Jovell. El següent punt és donar compte en el ple d'una modificació pressupostària que es va aprovar per decret d'alcaldia i que bàsicament és l'incorporació del romanent afectat de la corporació. I que també tenen ressenyat a la preacta. És tota la incorporació del romanent afectat.
Sí, si em permet un comentari només, ho dic perquè m'ho confirmi, crec que és així, és que totes les partides aquestes d'incorporació que treuen del romanent és perquè el crèdit que es va firmar al novembre de l'any passat, al tancar l'exercici va passar tot l'import de romanent i ara el tornem a repescar altra vegada per aplicar-lo a les diferents partides, però ja no amb els saldos originals, sinó amb saldos ja modificats i a la baixa possiblement. Hi ha una incorporació també d'una subvenció de la Diputació de Girona que també s'incorpora, veig. Moltíssimes gràcies, senyor No sé Lluís. si és així, Sí, però amb un matís. Sí, però amb un matís. El romanent, sí, però amb un matís. El romanent afectat és d'obligada incorporació, tot el que és capítol 6 i capítol 7, si no la interventora em rectificarà, tot el que seria les inversions i les transferències de capital. D'on venen? Venen d'aquesta subvenció de la Diputació, que és capítol 7, perquè és la Diputació en aquest cas ens està finançant una activitat d'un tercer, no d'ella mateixa. Venen del romanent per despeses de finançament afectat, que són o bé del crèdit que es va demanar per inversions o fins i tot de crèdits anteriors. N'hi ha alguna que ve de crèdits anteriors. Per posar un exemple, sempre es van fent actuacions a la via pública, doncs potser d'altres anys s'arrossega algun saldo que, per tant, s'incorpora. Se n'executen, hem demanat un crèdit, se n'executen, una part s'han executat a l'exercici, les altres s'han deixat adjudicades però s'executaran aquest any. Per tant, això s'ha d'anar traspassant per poder fer front a les diferents despeses que té compromès la corporació i, per tant, aquestes partides amb el temps tendeixen a reduir-se. És a dir, si miréssim aquestes partides avui, moltes serien menors perquè es va executant. I, per tant, venen del crèdit, però venen això també de crèdits anteriors algunes. Quan dic de crèdits anteriors, no em refereixo a operacions de crèdit o operacions d'endeutament necessàriament, sinó de saldos de partides d'exercicis anteriors. O amb subvencions, fins i tot, d'exercicis anteriors. També les subvencions poden venir d'exercicis anteriors. Les subvencions, com tots els regidors i regidores de la corporació coneixen, són finalistes i, per tant, per exemple, la corporació ha rebut una subvenció, està executant una obra, una part l'ha executada, per posar un exemple, una altra part està pendent d'execució i, per tant, aquests diners només es poden destinar a aquesta finalitat i, per tant, són d'incorporació obligatòria, que per això és el romanent afectat. Sí. Gràcies. No sé si hi ha alguna qüestió més. No, doncs moltíssimes gràcies, senyor Llobell. Aquest punt no és de votació, és de donar compte. Per tant, si no hi ha més intervencions sobre aquest punt, aquest ja estaríem. Passaríem al darrer punt de l'ordre del dia, que és pregs i preguntes. Perdó, que me n'he deixat un. Donar compte del decret de pròrroga pressupostària per a l'exercici 2023, que també en donem compte en el ple de la corporació. Molt bé, doncs ara sí, pregs i preguntes. Si em permet, senyor alcalde? Sí, i tant, sisplau. Senyora Carrer. M'agradaria comentar dues cosetes molt breus. La primera és que voldríem demanar-li a la corporació que sol·licités allà on calgui la renovació del cartell del polígon industrial del sector de l'estació, que s'ajusta a la cantonada de la ITV, perquè no és que li falti alguna lletra o s'hagi descolorit una mica, és que està pràcticament esborrat completament i no és de rebut, diguéssim, que de les poques zones industrials que tenim al municipi, doncs una d'elles no estigui ben senyalitzada. Això per una banda. No sé si és el Departament de Territori o nosaltres podem substituir-lo. Per la identificació que té, diria que és territori. Si no em falla la memòria, senyora Carrer, diria que és l'Incasòl, per tant ho comprovarem, però si no em falla la memòria, diria que és l'Incasòl i, per tant, simplement farem la petició a l'Incasòl perquè ens el renovi. Reitero, si no ens falla la memòria, diria que és l'Incasòl, però cursarem la petició. Exacte. En el cantó de sortida de Puigcerdà es veu molt bé, perquè suposo que no està tan a sol, però en el cantó, diguéssim, d'entrar a Puigcerdà, on s'hauria de prendre la indicació per girar a mà esquerra, doncs està completament esborrat i jo crec que seria important que ens el renovin. Això per una banda. I la segona és que som conscients que estem en període electoral, som conscients que hi ha moltes noves candidatures a les properes eleccions del maig,
som conscients que hi ha molta gent que vol fer actes i presentacions, nosaltres també els farem arribat al moment, però també som conscients que en les darreres setmanes Puigcerdà sembla un àlbum de Colmo. I m'explico. No és viable. Jo entenc que no estem en campanya oficial i que no cal que ens, diguéssim, ens limitem única i exclusivament als panells de fusta i a que els cartells estiguin penjats allà. I en tant que la vila no disposa de gaires espais ni d'una normativa específica, crec, per disposar cartells quan es fan actes, sigui per part d'un partit polític o de qualsevol entitat, una mica comptant amb la col·laboració dels privats en aquelles parets que són privades i tal, doncs una mica fem de més i de menys. Però el que és veritat és que en les últimes setmanes realment, o sigui, la vila està realment molt lletja. Aleshores, en aquest sentit, jo no sé si fora possible fer algun tipus de, o pregaríem, que des de l'Ajuntament ja ho entenc, que no es pot, en tant que no hi ha espais habilitats específics, no es pot sancionar i no es pot d'allò, però sí que potser fer algun tipus de comunicat, recomanació, apel·lant a la responsabilitat i apel·lant al sentit comú i apel·lant una mica, doncs, bàsicament això, a la responsabilitat i a que no cal que empaparem fins l'última paret, ja no paret, contenidor, pont, fanal o qualsevol element de l'espai públic, no cal que quedi absoluta i totalment empaparat per qualsevol de les candidatures o actes que es duguin a fer. Sí que jo crec que si ho endrecéssim una mica, apel·lem a la responsabilitat i al sentit comú de tots, doncs aquest tipus de detalls farien que la vila fos una miqueta més agradable en aquest sentit. Bàsicament perquè després aquests cartells també, siguem realistes, embruten, queden allà penjats, ningú es fa càrrec de despenjar-los i mesos i mesos després encara veiem tot aquest tipus de cartelleria desendreçada, posada de qualsevol manera en qualsevol racó de la vila. I pregaríem que si es pogués com a mínim fer aquesta crida a la responsabilitat en aquest sentit. I és la meva intervenció. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, senyora Carré. Sobre el cartell ja li he contestat, cursarem la petició i, si no recordo malament, que feia la memòria, però diria que és l'Incasòl. En qualsevol cas ho verificarem i els hi adreçarem la petició. Evidentment, aquí també haurem de demanar permís a carreteres, que sembla una tonteria, el regidor d'Urbanisme i Obra Riu, i perquè els membres de la Comissió d'Urbanisme saben que cada vegada que hem de fer una cosa per ben tonta que sigui que toca la línia d'afectació de carreteres és molt difícil i molt costós. Però, evidentment, nosaltres que som un ajuntament persistent, a banda de demanar-ho a l'Incasòl, demanarem també, òbviament, el corresponent permís de carreteres. Sobre la segona reflexió que vostè plantejava, miri, ara no vull dir mentida, no sé si va ser ahir o abans d'ahir, passant per un dels carrerons que ve aquí a l'Ajuntament, vaig pensar exactament el mateix que vostè. Concretament, en relació, per exemple, era el contenidor que saben que tenim aquí a prop de l'Ajuntament, un contenidor de la recollida de roba usada, de roba de segona mà, i vaig pensar exactament el mateix que vostè, però no perquè veiés el contenidor de roba empapelat, sinó perquè quan veia el contenidor de roba empapelat és que ja n'havia vist molts. Per tant, comparteixo la seva reflexió. Em consta que hi ha alguna candidatura que concretament va retirar bastants cartells i, per tant, això també ho vull posar en valor, tot i que encara en queden. Si vol en privat, perquè no sembli que sigui electoralista, li puc dir quina és, però se'n van retirar i si vol en privat li puc dir perquè no vull que sembli que és electoralista. Sàpiga també que per part del regidor Pere Valiente, això que vostè demanava en part ja s'ha fet, ja se li ha demanat algunes candidatures perquè algunes candidatures fins i tot ara ja no només és a les parets, sinó hi ha el mobiliari urbà, hi ha tot arreu. I, per tant, entenem que hi ha d'haver un ordre i, per tant, des de l'Ajuntament, en aquest sentit, estarem amatents en això, que ja ho estem fent, i, per tant, sobretot, nosaltres també, parlant amb les diferents candidatures, apel·larem a la responsabilitat individual en el sentit que la gent entengui dues coses que em sembla que són òbvies. La primera, cartells se'n poden enganxar, però no a tot arreu, i hi ha determinats espais que no són aptes. I segona, que és la més important,
I això no només val per les candidatures electorals, sinó que ja és una apel·lació que faig en general a qualsevol persona que enganxa cartells al municipi, perquè també ens passa amb les activitats això. Els cartells no només s'han d'enganxar, que és molt important, s'han de desenganxar també. Molt bé, no sé si hi ha alguna qüestió més. Senyor Jové, em sembla que... Sí. Que no. Ara, si em permet, senyor alcalde. Ara em sent, no? Ara el sentim, senyor Jové. Sí, el sentim perfectament. No, jo volia tocar un tema que l'hem estat comentant en diferents plens durant pràcticament tota la legislatura i que realment estem a punt d'acabar-la i no hem sigut capaços de solucionar-ho. No? I es tracta del que és l'abocador que tenim a l'antic heliport, que hem estat tota la legislatura d'alguna manera insistint. És una cosa que es va provocar i que hem provocat nosaltres, que crec que de cara a la nostra ciutadania que els obliguem a que els abocadors estiguin il·legals, que prohibir-los, i en canvi nosaltres no hem predicat amb l'exemple. Temps hem tingut, perquè hem tingut temps, portem quasi 4 anys. Inclús diria que diners també en tenim, perquè en alguna partida pressupostària recordo haver vist alguna partida pressupostària dedicada a solucionar aquest problema. I no entenc per què no s'ha fet, si no és potser perquè no hi ha voluntat política o perquè la priorització no ha sigut una prioritat i s'ha deixat temps, o per falta d'organització, de planificació, no ho sé. I, a més, aquests darrers temps ens han inclús denunciat a tots. O sigui, la corporació ha estat denunciada a l'Agència Catalana de Residus i crec que inclús ens ha requerit perquè això quedi solucionat. No sé, només volia posar manifest això i si tenia quina previsió vostès tenien. Tot i així, ja sé que el dia 17 de març, senyor alcalde, vostè va firmar un decret per fer una contractació de serveis per retirar aquestes runes. Vull dir, perquè ja l'he vist el decret. Només és això, només volia fer aquest comentari. Gràcies. Sí, senyor Jové, sí, voluntat política tota, perquè evidentment volem fer allò que hi ha endreçat. De les dues qüestions que li volia fer referència, una, jo ja en el seu dia ja vaig signar un decret per la retirada d'una part que era una actuació més d'emergència, que es va executar, per cert. Aquesta part està executada. I en aquests moments, per altra banda, està en procés de presentació d'ofertes. La licitació per la neteja de l'heliport ja s'ha fet una licitació per 3 anys precisament per no tenir aquest problema tan recurrent. Per tant, en aquests moments hi ha una licitació en marxa que estem amb la regidora, ara em recordava que s'està en la fase de presentació de les ofertes per part de les empreses licitadores interessades. No sé recordar, tot i que ho podria mirar-ho en un moment, quin és el dia que s'acaba el termini per presentació d'ofertes i es fa una licitació per 3 anys perquè, com bé vostè recordava, precisament es va dotar una partida pressupostària significativa precisament per poder tirar endavant aquesta actuació. Llavors, a partir que estigui ja escollida l'empresa que hagi de fer això, serà imminent. Perquè sí que és veritat que vostè es va retirar una part important, però s'ha anat deixant allà i s'ha tornat a incrementar. O sigui, d'alguna manera hem tornat a créixer una mica amb això. Perquè jo he fet una visita personalment in situ al lloc, no? Ho he vist, que no... Parlo... Sí, jo... Digui. L'última actuació es van treure 150 metres cúbics i es va fer una mica de selecció d'orgànica al que era runa. I es va preparar una mica per aquesta licitació que es farà perquè sigui molt més fàcil. 150 metres cúbics es va treure. Miri, si em permet, pel que fa a l'expedient, per ampliar-li una mica la informació, senyor Jové, la licitació que està en tràmit és retirada, trasllat i gestió de runes de l'antic heliport de Puigcerdà. El valor estimat del contracte és de 82.720 euros, per tant és una xifra significativa, IVA inclòs.
I el termini de presentació d'ofertes, que per això no recordava la data, finalitza el 13 d'abril del 2023 a les 15 hores. Sí, demà. És a dir, demà a les 15 hores. Sí. El termini de presentació és un obert simplificat, procediment de tramitació obert simplificat, 13 d'abril del 2023 a les 15 hores. Jo li deia que estàvem en procés de presentació d'ofertes en aquests moments i, per tant, es va fer aquesta actuació més d'emergència que, com complementava el regidor, van retirar aquests 150 metres cúbics, que és un volum significatiu, i aquesta que és una actuació important, el termini de presentació d'ofertes, que abans li deia perquè m'ho recordava la regidora de Medi Ambient, la senyora Rufián, i és que em recordava que s'estava en procés de presentació d'ofertes i ara està comprovant la data de finalització del termini de presentació de les mateixes, 13 d'abril del 2023 a les 15 hores. Per tant, un cop presentades les ofertes s'avaluaran i és una licitació relativament senzilla. Per tant, l'adjudicació serà ràpida, l'empresa haurà de presentar formalismes que toquin per fer la contractació i a partir d'aquí es podrà executar de manera imminent. Sí, més que res també perquè l'Agència Catalana de Residus ens ha requerit que d'alguna manera ho netegem. Vull dir que... I ens han denunciat a la corporació, em sento denunciat jo també, i tots els que estem aquí. No faig extensiu a ningú especial, no? Sí, ens hi vam reunir tant la regidora com un servidor. Nosaltres els hi vam explicar l'actuació inicial que havíem fet i les que teníem en marxa i, per tant, en aquest sentit, l'Agència de Residus que ens va manifestar que amb això els hi semblava suficient el que plantejava l'Ajuntament. Sí, i vam fer fins i tot, si em permet, per abundar en més detall, vam fer fins i tot una visita in situ en el propi lloc. Sí, es va fer una inspecció, sí, ho sé. Sí, jo hi vaig anar-hi, fins i tot la regidora també, i després es van reunir la regidora i amb l'agència de residus aquí al propi Ajuntament. Jo també m'hi vaig reunir a la visita in situ aquesta que vam fer i amb les mesures que nosaltres vam proposar els hi va semblar suficient i correcte. Perdó, una pregunta. Et dic que l'import total del concurs són 80 i escaig mil escaig. 82. Li dic exacte, si vols. Sí, són 82 i escaig, però li recordo exactament l'import. Perquè era 60 i escaig mil més IVA. Li dic l'import amb IVA inclòs, Sí. 82.720 euros. I això són pels 3 anys o per l'actuació puntual que s'ha de fer ara? Pels 3 anys. De totes maneres, el fet de fer el concurs de 3 anys, què vol dir? Vull dir que seguirem tenint el mateix problema durant temps perquè això s'anirà altra vegada retroalimentant això? Vull dir que això ens hauríem de buscar una solució definitiva, no? Vull dir que aquest abocador ja... Sí, tot i que hem de preveure també, penso que aquí l'Ajuntament fa, si em permet l'expressió, un planteig un punt realista. És a dir, com en un municipi com Puigcerdà, amb l'activitat que hi ha i amb l'activitat econòmica i l'activitat de la pròpia corporació i obra pública i obra privada, etcètera, algun punt de copi temporal necessitem tenir. Plantejar que no tindrem cap punt enrere, penso que en un municipi amb el tamany i l'activitat de Puigcerdà no és realista. El que cal és que aquest punt estigui ben gestionat i per tant, es necessita un punt d'emmagatzematge temporal per poder després fer una correcta gestió de residus i per això es preveu també que hi hagi una empresa que s'encarregui d'això. O sigui, aleshores el que hauríem de fer és fer un abocador legal, cuidat i no sé, dic jo, ja que l'hem de tenir, fiquem-lo bé. Però és que no ho plantegem com un abocador, el que plantegem és un punt de copi de material per poder després fer una correcta gestió de residus. És a dir, per posar un exemple, si la brigada realitza una obra, cada carretó de ciment, per dir d'alguna manera, no fa el trasllat. És lògic copiar-ho en un lloc i que vingui el gestor de residus, un gestor de residus acreditat i homologat, que a més ja tindrem
aquesta licitació i s'ho endugui. Ara, plantejar 0 punts, no, penso que no és realista. Un És a dir, punt de seria copi de com un- material hi ha d'haver-hi. Perdó. És per tenir un punt per després, posteriorment, fer la transferència. Seria com un centre de transferència i de cribatge d'aquest material previ, no? Bueno, no arriba a un centre de transferència. És un punt per fer una còpia temporal i per poder-ho agafar i transferir-ho a la planta o on toqui en funció del residu. Aquí només tindríem 2 acopis, que és runa i orgànica, que és el que s'ha fet últimament. Només tenim 2 acopis. Llavors, el que sí que es fa, abans d'una actuació, separar una cosa de l'altra. Llavors, són banyeres molt grans i et surten els números com una empresa que pugui fer unes bones banyeres i que el viatge et surti a compte. Doncs això... Sí, perdoni. Ara imagina't que agafem el camió de la brigada i fem un viatge a mig camió cada vegada. Ens diran, el preu sortiria desorbitat. Que hi ha una mica de mala gestió, soc el primer que ho reconeix. Hi ha una mala gestió, primer que es trenquen el candau que hi ha, s'entra ja la gent allà, no tenim una càmera perquè no tenim llum, no podem connectar una càmera d'allà. Ens falta una mica de control, soc el primer que ho reconec. Em sembla que tots ho reconeixen, no? I ara amb aquesta licitació tindrem una persona que es gestionarà una mica el residu de copi que tenim en aquell espai. I després també, si em permet una reflexió que la vam comentar amb l'agència de residus, tenim detectat que hi ha algun, però clar, a vegades costa agafar-los in situ, que hi ha gent que fa abocaments quan es fa alguna obra, estic parlant d'obres particulars o d'activitat particular, i no és precisament normalment, i això també vull remarcar-ho, no solen ser precisament del nostre municipi, perquè com vostè bé coneix, que forma part de la Comissió d'Urbanisme, sap que precisament el municipi de Puigcerdà, amb totes aquestes actuacions, sempre demana un aval per la correcta gestió de residus, que no es torna fins que es presenta el certificat correctament homologat pel gestor de residus, no? I si n'hi ha una per danys a la via pública. Però, clar, estem en un mal punt allà perquè estem molt a prop de França, estem molt a prop de la resta de municipis i, per tant, el que sí que vam plantejar amb la regidora i amb el regidor és que probablement allà també faríem una actuació que en el punt que hi ha la barrera, vist que la barrera moltes vegades ens trenquen el candau, com ara comentava el regidor, substituir-la per aquella part per on entren, posar-hi una tanca, que ja ho estan mirant des de l'àrea d'obres, posar-hi una tanca que, per dir d'alguna manera, no sigui tan fàcil de trencar i accedir-hi. En un punt de còpia el necessitarem. Si ja ho tenim licitat, ja ho tindrem pels 3 anys. Senyor Serra, té la mà aixecada? No sé si és que em demana la paraula. Sí, digui, sisplau. Era, ja, per no extendre'ns en aquest punt, que tots compartim gairebé totes les inquietuds, sí que m'agradaria, sisplau, que com a mínim en una comissió d'urbanisme de les que fem setmanalment poguéssim parlar-ne concretament, també per ser-ne conscients nosaltres de quines mesures han previst fer en aquesta licitació, perquè no en som conscients i ens agradaria ser-ne, en certa manera, si no partíceps, com a mínim coneixedors d'aquestes mesures que han optat. Si pogués ser. Gràcies. I si em permet, ja només per acabar, el tema de la càmera amb una placa solar, jo penso que ens ho podria solucionar. Vull dir que ja sé que no tenim llum allà, però ja amb una càmera, amb una placa solar, igual ens ho soluciona. Bueno, comparteixo, però igual vostè sap més que jo, no? No. Se m'ha corregut ara, mentre estàvem... Com que ha fet aquest comentari... Perdó, llavors com graves això? Has de posar una antena que t'envia la senyal al campanar o a la... És més complex del que dius, del que diu, Segurament, però seria una... Però bueno, si ens ho hem de gastar amb cubes i traient metres cúbics de runa, potser sí, amb la càmera és dissuasòria, no? Àngel, que està tot inventat i que una solució hi hauria. Segur que sí. Fàcil no és. La de la porta, això sí que és senzill i en qualsevol cas penso que si tenim la licitació, és el que deia, hem de tenir aquest punt de realisme, de dir necessitem un punt de copi, no? Si tenim la licitació feta, la gestió del residu amb aquest punt per fer la còpia temporal i la posterior gestió del residu serà molt millor i el que sí que és veritat és que estàvem mirant també tant en l'àrea de medi ambient com en l'àrea d'obres
això que comentava, dir, hem de fer un reforç de les mesures que impedeixin l'entrada de l'abocament particular. Posar un exemple, perdonin-me l'exemple, quan algú tira una rentadora, l'Ajuntament no té rentadores, no? Per tant, vol dir que algú hi ha anat. Cosa que a vegades costa d'entendre. Hi ha la mateixa feina, n'hi ha més, de fet, de portar-la allà a l'heliport, que és una mica més lluny que de portar-la a la deixalleria, que si un particular hi porta una nevera de manera particular, te l'agafen gratuïtament. Exactament. I a més és un servei gratuït. L'única cosa és que t'has d'ensenyar un Puede comentar ara amb el camp que tenim abans. I jo tinc els meus dubtes de quines nacionalitats són aquelles runes. I aquí no la venen a tirar. I aquí no... Hi ha runa i no es pot controlar. No és complicat, en sèrio. Aquí no la vigilància per tot el poble. Se us sent molt entretallats, eh? Sí, ara no hi ha bona comunicació amb la sala de plens. Sí. Ara sí que us tornem a sentir a tots. A més, s'havia congelat la imatge. Molt bé, doncs no sé si hi ha algun prec i pregunta més. Sí, si em permet, senyor alcalde. Sí, sisplau. També una mica amb la línia del que diu l'Àngel i reiterant alguna conversa ja feta en anteriors plens, volien saber quina era la situació al respecte del sector de la Pedregosa, concretament per l'expedient que hem intentat separar al respecte de la pastilla dels habitatges de protecció oficial, que, a títol informatiu i d'això, nosaltres com a grup municipal hem rebut amenaces de que no només a nosaltres, sinó a la corporació en general, doncs se'ns donaria o se'ns imposaria una querella criminal si no desestimàvem el sentit del vot que vam fer favorablement al darrer ple. Llavors volíem saber si hi ha algun expedient incoat aquí, en quin punt estem a dia d'avui. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Hi ha algun prec més o aquest és el darrer per si hi ha... No? Molt bé, ja està, aquest és el darrer. Doncs moltíssimes gràcies, senyor Serra. Doncs intentaré fer un resum que, com que els antecedents són una mica llargs, molt resum, tampoc podrà ser. Estem parlant del pla parcial del Sud 39, del sector de la Pedregosa. En el seu dia, evidentment, es va aprovar el POM, després tot el planejament derivat. Vull recordar que el 2014-2015, si no recordo malament, es va executar, em sembla que va ser finals del 14, principis del 15, ja quan fa tants anys, a vegades les dates pot ser una mica difícil de recordar-les, però en aquell moment es va procedir a la urbanització del sector. Fins i tot recordo que en aquella època els propietaris del sector em van demanar, que era un moment molt difícil, perquè tirés endavant l'habitatge i que, per tant, preferien que no s'urbanitzés. La prova és que encara han passat molts més anys i d'habitatge lliure tampoc se n'ha fet cap, no? I, per tant, per part dels propietaris del sector, se'ns va demanar que no es tirés endavant l'urbanització. L'Ajuntament va dir que tenia interès, i té, evidentment, en tirar endavant una part de l'urbanització, que era concretament l'espai que havia d'anar destinat principalment als habitatges de protecció oficial, tant els de règim general com els de preu concertat, i al costat hi havia la parcel·la colindant que estava reservada d'equipament escolar per poder-la posar a disposició de la Generalitat amb la condició de solar, que vol dir urbanitzat, per si mai es pot fer la futura escola. A partir d'aquí, des de la corporació, com vostès coneixen, s'ha estat treballant molts anys en fer punta fina, si se'n permet l'expressió, en buscar gent que pugui estar interessada si traiem una licitació, en presentar-s'hi, en mirar quina tipologia d'habitatges s'han de construir, en mirar també algunes incongruències que tenia el planejament
i que s'havien de resoldre, i també en mirar que poguéssim resposta a tota la tipologia de demandants d'habitatge que hi ha en el nostre municipi, etcètera, i que, per tant, l'operació fos viable, perquè penso que tots els regidors i regidores de la corporació compartim la necessitat i la voluntat de que ja es puguin fer aquests habitatges de protecció oficial, i jo vull aprofitar també per agrair a tots els regidors i regidores de la corporació, sense distinció de grups polítics, que tots els punts que s'han passat per aquest plenari, i jo vull recordar-ho, s'han aprovat sempre per unanimitat de tots els grups de la corporació, i jo com a alcalde i com a màxim responsable d'aquesta institució, en aquest sentit ho agraeixo, perquè denota que, evidentment, aquesta és una preocupació compartida per tothom i una voluntat de tirar-los endavant, compartida per tothom i per tots els regidors i regidores que formem part d'aquesta corporació. Per no allargar-me molt amb les dates, simplement recordar que el 17 de febrer del 2021 i posteriorment també una segona, el 21 d'abril del 2021, per part dels serveis tècnics municipals, es va fer entrega de l'encàrrec que se l'havia fet, que era d'una modificació puntual del sector Sud 39, que tenia per objecte reduir la superfície mínima dels habitatges, per tant, que es poguessin fer, com he explicat algunes vegades, d'habitatges de més petits i de més gran, reduir la previsió de places d'aparcament i permetre la construcció de 2 plantes soterrànies en lloc d'una. En data 27 d'abril del 2021, per tant, estem referint ja fa molt temps, això ja és quan hi havia els acords, prèviament hi va haver tota la part de treball per part dels serveis tècnics, que també els agraeixo tota la dedicació. Per decret d'alcaldia es va aprovar inicialment el text refós del sector Sud 39, camí de la Pedregosa. En data 4 de juny del 2021, la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Alt Pirineu ens va emetre informe, i l'informe va ser desfavorable perquè ens van fer un seguit de consideracions i modificacions de la proposta del pla parcial, que, com recordaran a la corporació, vaig dir comentar en un ple, segurament recordaran la paraula, perquè diré la paraula exacta que vaig fer servir, vaig dir, penso que la Comissió Territorial d'Urbanisme s'ha extralimitat, i vaig fer servir la paraula extralimitat amb les seves recomanacions i apreciacions, però en qualsevol cas les tindrem en compte perquè el que volem és tirar-ho endavant i que, per tant, això pugui ser una realitat. En data 9 del 2 del 2022, els serveis tècnics municipals ens van fer entrega d'una nova modificació del puntual del pla parcial. La Junta de Govern local va aprovar també inicialment el nou text refós, etcètera. Es va sotmetre a tràmit d'informació que es van presentar per part d'un particular d'aquí Puigcerdà, que per les converses que hem tingut amb diferents veïns que ens han demanat reunió, entenc que representa més d'un veí, es van presentar al·legacions en aquesta modificació del pla parcial. Les al·legacions les presenta un veí concretament, però com que jo he tingut reunions amb tota la gent que m'ho ha demanat, entenc que representava més d'una persona, perquè així m'ho han manifestat amb les reunions que jo he anat tinguent. La Comissió Territorial d'Urbanisme, les al·legacions aquestes, reitero, són de fa aproximadament un any, concretament 29 d'abril del 2022, que les va presentar al registre d'entrada el 25 d'abril del 2022. La Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Alt Pirineu i Aran, que és la competent en el nostre cas, en data 5 de maig del 2022 va emetre informe favorable sobre la modificació puntual del pla parcial que havia fet l'Ajuntament i que havia recollit totes les esmenes i totes les consideracions que se'ns havien fet des de la Comissió Territorial d'Urbanisme. En data 13 de juny del 2022, el ple municipal acorda desestimar les al·legacions presentades i aprova definitivament la modificació puntual del sector Sud 39, Pla de la Pedregosa, un cop, evidentment, a més, i ho reitero, l'informe de la Comissió Territorial d'Urbanisme era favorable i, per tant, ens donava via lliure per poder fer l'aprovació definitiva. En data 13 del 7 del 2022 es publica al Butlletí Oficial de la província l'acord d'aprovació definitiva de la modificació puntual del pla parcial per poder possibilitar la implantació d'aquestes vivendes de protecció oficial. Vull recordar que la modificació, i vostè hi feia referència,
precisament la vam focalitzar molt amb les vivendes de protecció oficial perquè aquesta era una prioritat per l'Ajuntament i si recordarà, no m'hi entretindré molt amb l'explicació perquè ja ho he comentat més d'una vegada, bàsicament la modificació pel que fa a la VPO, feia 3 coses principalment. La primera que era dir, es demana en el planejament que hi ha d'haver 1,5 places d'aparcament en la VPO i en l'estat preu concertat per cada habitatge. I això ho veiem que té poc sentit, quan en la immensa majoria de Puigcerdà demanem una plaça per habitatge. Per tant, té poc sentit que si jo demà em construeixi una vivenda unifamiliar, una torre al municipi, hagi de tenir una plaça de garatge i que per la VPO demanem una plaça i mitja. És molt incongruent. I que en la majoria del municipi demanem una plaça. Per tant, a la VPO una plaça. Segona modificació que la recordaran perquè també la vaig explicar. Vaig explicar de dir, hi ha un error, és les incongruències abans que plantejava el planejament. El planejament deia, escolti, es pot fer una planta soterrània d'aquestes mides. Quan hi hem d'encabir les places, encara que sigui una plaça per habitatge, no ens hi caben en una plaça soterrània. Per tant, hem de fer una segona planta soterrània perquè si no, no ens hi cap els aparcaments que hauríem de fer, encara que només sigui una plaça per habitatge. Tercera consideració, reduir la superfície dels habitatges lliures d'HPO del sector, que es passava de 65 metres quadrats de superfície útil a 55 metres quadrats de superfície útil. Però, reitero, no es tocava cap dels altres paràmetres urbanístics i cap dels altres paràmetres edificatoris, no es tocava el nombre d'habitatges de protecció oficial, que continuaven sent els mateixos, ni el sostre, ni l'aprofitament, etc. Per tant, jo ho vaig explicar d'una manera molt col·loquial, que vaig dir, si abans es podien fer habitatges d'aquesta mida, ara es podran continuar fent per la VPO i pel preu concertat d'aquesta mida, però si es vol se'n poden fer alguns una mica més petits, ergo alguns altres una mica més grans. I per què? Perquè a dia d'avui la tipologia de demandants d'habitatge de protecció oficial no és només perquè les necessitats han canviat, la del pare i mare amb fills, sinó que tenim vidus, vídues, gent gran, joves que es volen emancipar, famílies monoparentals, etc., que per tant necessiten habitatges més petits i també a la vegada tenim famílies nombroses que necessiten habitatges més grans, per tant, sense tocar cap altre paràmetre edificatori, poder tirar endavant el nombre d'habitatges que hi havien previst en el sector, que com vostès saben era un volum important d'habitatge. Vam aprovar per unanimitat aquesta aprovació definitiva i en data de 21 del 10 del 2022 la mateixa part recurrent que havia presentat l'al·legació va presentar un recurs contenciós administratiu contra la resolució d'aprovació definitiva de la modificació puntual del pla parcial. L'Ajuntament, evidentment, què ha fet? En defensa dels interessos de l'Ajuntament, comparèixer davant del jutjat contenciós administratiu. Evidentment, ens van personar, com és obvi, en el termini exigit i en temps i forma. Vam fer l'encàrrec de la defensa jurídica de la corporació, com és molt habitual en aquests casos, en els serveis jurídics de la Diputació de Girona, que són els que ens porten la defensa del cas. Amb quin objectiu? Amb l'objectiu de defensar l'interès de la corporació i l'interès general de Puigcerdà, que és que aquesta modificació del planejament pugui tirar endavant i que, per tant, puguem fer els habitatges de protecció oficial i de règim concertat, que penso que els necessitem moltíssim a Puigcerdà i a la Cerdanya en general i a Catalunya, si em permeten, i a tot arreu, que n'hi calen a tot arreu. Per tant, els tràmits han sigut complexos perquè ens han anat presentant al·legacions i contenciosos, però l'Ajuntament, i perquè quedi clar, 1, té la voluntat de tirar endavant aquest projecte i, per tant, segueix avançant en aquest sentit. 2, esperem guanyar aquest contenciós administratiu, li dic de tot cor, esperem guanyar-lo i, per tant, farem la defensa jurídica que calgui de la corporació per poder tirar endavant aquesta modificació. 3, a dia d'avui a nosaltres no ens consta que la jurisdicció contenciosa administrativa hagi dictat cap mesura cautelar i, per tant, mentre no es dicti cap mesura cautelar per part del jutjat, nosaltres anirem treballant en aquest sentit. 4, penso que és una voluntat compartida de tota la corporació i de la ciutadania de Puigcerdà i, per tant, jo ho agraeixo a tots els regidors que estan aquí a la taula com els que estan a la pantalla, que sempre en aquest sentit hi ha hagut unanimitat
a la corporació per sobre d'ideologies i de signes polítics i de grups municipals, perquè penso que aquest és un tema d'aquests que a vegades es diu, a vegades quan es diu que és un tema de país, doncs en el nostre cas no seria de país perquè és local, però és un tema local d'absolutíssim interès general. D'absolutíssim interès general. Següent, ens dol que hi hagi persones que per un pur interès particular, difícil d'entendre, suposin aquí a Puigcerdà es faci vivenda de protecció oficial tant de règim general com de règim concertat. Li dic sincerament, no ho puc entendre, i a les persones que m'han demanat reunió per parlar d'aquest tema i que han promogut les al·legacions, així els hi he traslladat, en persona, que no podia entendre com a alcalde que algú es pogués oposar a que a Puigcerdà es desenvolupi vivenda de protecció oficial, quan és una de les necessitats principals que tenim al municipi, a la Cerdanya i al país en general, que tothom està alineat en aquest sentit, la corporació i tots els grups polítics estan alineades amb aquesta prioritat, el govern de la Generalitat està alineat amb aquesta prioritat, fins i tot penso que el govern de l'Estat, tot i que ja ens queda una mica més lluny, està alineat amb aquesta prioritat. El problema que té tot l'estat espanyol i que es replica en el nostre país, a Catalunya, i que es replica a la Cerdanya i que es replica a Puigcerdà, per tant, no ho puc entendre, de veritat li dic, no? Quan precisament la modificació aquesta es va focalitzar molt en aquesta qüestió, amb les vivendes de protecció oficial, és perquè hi ha la voluntat per part de l'Ajuntament de tirar-ho endavant i, per tant, ens costa que algú es pugui oposar a això. És a dir, és que no li trobo sincerament cap sentit. Em dol, a més, el que vostè comentava, no em dol per vostè, sinó... per vostè, no em dol el que ha comentat vostè, em refereixo, no em dol el que ha comentat vostè, sinó vostè ha fet un comentari que és greu, i és que els regidors i regidores d'aquesta corporació hagin de rebre pressions de qui sigui per voler tirar endavant vivendes de protecció oficial, que és la primera necessitat, penso, o una de les primeres necessitats que té el nostre municipi, que té la nostra comarca i que té el nostre país. Penso que això no és admissible i jo sempre he dit una cosa, tota la gent que s'assenta en aquesta taula, tant els 13 regidors i regidores de la corporació, sempre he dit una cosa que és una frase que els meus companys de l'equip de govern me l'hauran sentit dir moltes vegades i probablement la resta de regidors de la corporació alguna vegada també. A la gent que ens assentem en aquesta taula se'ns escull per defensar l'interès general de Puigcerdà, del municipi, l'interès comú, posi-li el nom que vulgui, el bé comunitari, posi-li el nom que vulgui, l'interès social del municipi. I aquest està per sobre de qualsevol circumstància individual o personal. Jo sempre dic una cosa, els regidors de la corporació, com tots a la vida, poden encertar-la o poden equivocar-se. Poden encertar-la o poden equivocar-se, però sempre han de tenir present una cosa, l'interès general de Puigcerdà i l'interès general del municipi està per davant de qualsevol interès particular. I penso que amb les votacions que hem fet sobre aquest tema, aquí ho hem demostrat, que el nostre nord indicador, per sobre de pressions que es puguin rebre, etc., és que la voluntat de tota la corporació, i m'atreveixo a dir en aquest cas la voluntat de tot Puigcerdà, és que es tirin endavant aquestes vivendes de protecció oficial. No puc entendre que es presentin al·legacions i que fins i tot es vagi al contenciós administratiu per evitar que a Puigcerdà es faci vivenda protegida. No ho puc entendre i penso que ningú pot explicar-ho, això. Li dic de tot cor, penso que ningú pot explicar-ho. Penso que algunes accions com les que vostè feia referència no són admissibles i, per exemple, abans quan comentava el tema de les al·legacions, només li dic a títol anecdòtic i, per tant, no m'estranya el que vostè em comenta, i li dic només a títol anecdòtic. En les al·legacions que es van presentar primeres, per exemple, per voler fer vivenda de protecció oficial, a mi com a màxim responsable polític, com a alcalde i a l'arquitecte municipal de la corporació se'ns està acusant de prevaricació i se'ns acusa d'un delicte penal. I a més algú es permet de posar-ho per escrit, això, que em sembla una mica heavy, em perdó de l'expressió. Ja saben que jo sempre soc contingut amb els objectius que utilitzo, però que amb un alcalde o amb un tècnic municipal, en aquest cas a l'arquitecte, se'ns acusi de prevaricació per intentar tirar endavant vivendes de protecció oficial a Puigcerdà, que és una de les unitats principals que tenim, i que, a més, els regidors de la corporació rebin comentaris o pressions o
o per no fer servir una paraula més ajuda, que no toquen, em sembla absolutament inadmissible. Per tant, nosaltres defensarem els interessos de la corporació en el contenciós administratiu. Nosaltres amb aquest tema hem anat fent tots els passos que calien, pensem que és una prioritat per Puigcerdà i si el projecte pot tirar endavant, que jo estic convençut que sí, li asseguro que un servidor estarà molt content. Intentarem deixar-lo al màxim d'encarrilat que puguem. Penso que és una voluntat compartida, ja dic, de tota la corporació, i no només de tota la corporació, sinó de tot el municipi, perquè Puigcerdà accepta algunes excepcions que jo sincerament no puc entendre, perquè, reitero, em costa entendre que algú suposi que el municipi es faci vivenda de protecció oficial, de règim general i de preu concertat. Em costa, reitero, molt d'entendre. Hi ha una unanimitat pràcticament, dic el pràcticament perquè si no no tindríem cap al·legació, amplíssima amb tothom que vol que això sigui una realitat i, per tant, seguirem treballant en aquest sentit i esperem que el contenciós administratiu vagi bé i mentre no es dictin mesures cautelars, nosaltres anirem avançant, com ja en el seu dia, per part de la corporació, vam desestimar les al·legacions que es feien, que per cert també vull aprofitar per comentar una altra cosa. Un dels motius principals que feien a les al·legacions és que els informes d'urbanisme eren desfavorables, que no és veritat. Urbanisme va informar favorablement després de que vam fer les matisacions que ells ens demanaven en la proposta. Per tant, no crec que aquí estiguem tot el món equivocat, no crec que l'alcalde estigui equivocat, no crec que els tècnics municipals estiguin equivocats, que també fan els seus informes, no crec que els regidors del govern estiguin equivocats, que són els que tenen la iniciativa o l'impuls de les polítiques públiques, no crec que els regidors de la corporació de diferent signe polític estiguin tots equivocats, no crec que els secretaris de la corporació que fan els informes jurídics estiguin equivocats, no crec que la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Alt Pirineu, que hi ha tècnics i polítics, també estigui tothom equivocat. Al final, quan tot el món va cap a una banda i un camina al revés, el que potser s'ha de plantejar és que el qui camina al revés és el que va a contradirecció. Perquè en el nostre món d'avui cal a Puigcerdà, a la Cerdanya, a Catalunya i arreu, perquè jo m'atreveixo a dir que gairebé podríem dir que és un projecte europeu, cal garantir l'accés a l'habitatge. I garantir l'accés a l'habitatge avui no només és el jove que es vol emancipar o que vol tornar a la Cerdanya, que també, sinó fins i tot la gent gran, vidus, persones que s'han quedat solteres, etc, perquè el que deia, la tipologia d'unitats familiars i de models familiars han canviat molt, i per tant, en aquest sentit, necessitem una tipologia més diversa d'habitatges, però és que no podem entendre que dels habitatges que es preveien, encara no recordo, sembla que eren 144 en total, dic la xifra de memòria, si no recordo malament eren 144, em sembla que... 134, perdó. 134. 134, eren 90. Sí, 134. em sembla que, si no recordo malament, però diria que eren 134, però bueno, eren 90 de protecció oficial, si no recordo malament, i 44 de règim concertat, que a dia d'avui, com està el mòdul del règim general i del concertat, el concertat és pràcticament el mateix que l'altre, perquè a dia d'avui, amb les últimes modificacions que hi va haver-hi per part de la Generalitat, pràcticament la diferència entre el mòdul i el preu i l'habitatge de VPO de règim general i el de preu concertat, pràcticament no hi ha diferència. Per tant, tirarem endavant perquè penso que aquesta és una preocupació compartida per tothom i que els que estem en aquesta casa ens escullen perquè el nostre nord indicador sigui l'interès general del municipi. I li agraeixo en aquest sentit a tots els regidors i regidores de la corporació que això sempre ho hagin tingut present, especialment en aquest. Moltes gràcies, senyor alcalde, per aquesta explicació tan extensa, malauradament, perquè això a mi potser no seré tan políticament correcte com vostè o com a vostè li toca ser, però, ostres, que aquesta guerra del clat de la benzina que va començar fa més de 12 anys, encara a hores d'ara continuï i no només continuï, sinó que, com molt bé ha dit vostè, doncs hagi posat per davant de tot l'interès particular de certes persones o empreses pel bé general, per sobre del bé general comú, que és una demanda tan important com aquesta que diguem i que tots tenim clara que és l'habitatge aquí, doncs deixa molt clar quin tipus de persones ens enfrontem. Jo, i ara parlo una mica a títol particular i una mica em vull desmarcar a nivell de ser políticament correcte dels meus companys i companyes, que també ho són molt, jo no sé realment quin és l'objectiu d'aquestes trucades i amenaces de que ens retirem d'aquí, però
i permeti'm l'expressió, ja sé que potser no és el foro correcte per dir-les, però no ens arronsarem, per dir-ho de manera fina, i els esperarem a pit descobert a qui sigui en aquest sentit, és a dir, poden fer les amenaces que vulguin, però si l'interès general ha d'estar per sobre de tot, i com molt bé ha dit vostè, els informes d'una i altra banda són els que són, escolta, por cap i que vingui qui vulgui amb les amenaces que vulgui, però per davant de tot està Puigcerdà i l'interès general. Llavors, en aquest sentit, no ens arronsarem, per dir-ho de manera fina. Moltíssimes gràcies, senyor alcalde, per l'explicació i en aquest sentit que sàpiga que el grup d'Esquerra estem encarats al 100% a intentar desencallar aquest projecte que ja fa massa anys que dura. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Serra, i evidentment, reitero, penso que l'Ajuntament, quan dic l'Ajuntament vol dir tota la corporació i tot el plenari, en aquest sentit té clar quin és l'interès general. Penso que això cap dels que estem aquí no en dubta i ho demostrem a cada votació. Doncs, si no hi ha... Ara. Molt bé. Simplement havia dit, perdoni, simplement havia dit li havia dit que moltes gràcies i que en aquest àmbit tots el tenim claríssim i que només deia això, que ho demostrem a cada votació sobre aquest punt i per tant els hi agraeixo a totes i tots els regidors de la corporació. Doncs moltíssimes gràcies i si no hi ha més intervencions donaríem aquí per finalitzat aquest plenari ordinari. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Gràcies, bona tarda. Bona tarda. Gràcies. Adéu, bona tarda. Adéu.